dia començarem parlant d'un principi de setmana tranquil, fins dimarts. Dimecres va entrar una miqueta d'aire fred i això va provocar una tempesta entre Gavà i Castelldefels, però res, va donar 4 a 5 litres per metro quadrat i això va provocar que ja de cara a dijous i divendres tinguem els dies grisos, tapadots, inclús una miqueta amb ambient fred. I és que aquesta serà la tendència ja de cara al dissabte, però a més amb pluja, de mig matí fins al vespre aproximadament, tindrem que agafar el paraigües. De cara a diumenge, res a veure amb el dissabte, tranquil·litat, sí que realment 4 núvols baixos, però predomini del sol. I és que la setmana que ve, la tendència és que una bossa d'aire calent provinent del nord d'Àfrica ens abraci i això provocarà una pujada important de les temperatures. O sigui, tindrem que tornar a agafar la màniga curta. Què farem? Que vagi bé!